us explicaré els jugadors que tenen contracte i això dels més 1, que no sabem què són. Exacte. Els més 1... No, perquè sempre hi ha més 1, sempre pot voler dir per nombre de partits jugats, per objectius, per si acord entre les dues parts, per acord només per una part, hi ha tants condicionants que és una mica trampós. Doncs en tenim dos amb més 2, no amb més 1. Dos amb més 2. Això ho expliquem a la segona part. Disparos a l'arco, 3 de la Morevieta, han fet un gol, un nostre, és el que ens ha servit per marcar amb Quintanilla, i poca cosa més. A mi això de Quintanilla em recorda ja els últims serveis a la pàtria. Sí, és que... Servei sí. Últim, no sé si avui, perquè encara quedarà un partit contra l'Alcoyano, però començo a pensar que sonen a últims serveis a la pàtria de Quintanilla. Mm-hmm. Poca aquesta primera pàtria. Comparteixo sí. aquesta sensació, sincerament. Sí. És un jugador que recordeu que la temporada passada sí. estava entre renovar pel Nàstic o retirar-se. O retirar-se. I aquesta temporada, clar. Perquè sí. té una feina, perquè té una empresa... Correcte, correcte. No per rendiment, eh? No. Perquè té el cap en la seva empresa. I tant. Bueno, i aquesta temporada, d'alguna manera, s'ha volgut quedar també pel que va passar la temporada passada. Recordeu tots, amb aquest play-off de Sens fallit. I jo crec que no sé si Quintanilla tornaria a renovar pel Nàstic una altra vegada, eh? Mitjançant l'ex Quintanilla. Bueno, faré una cosa. Vaig tirant els noms Vinga. I ja anem opinant tots plegats, val? Vinga, però ho farem al revés. Ho farem al revés i anirem a poc a poc. Vinga. El jugador que té més anys de contracte... I per això t'estic dient, la gent que té contracte, tindràs que parlar amb ells primer, no? El jugador que té més anys de contracte té fins a 2026 i és Montalvo. Uh-huh. I és el jugador que veig més fora que dins. Però té contracte fins a 2026. Si vol marxar, el club que el vulgui haurà de pagar-li el Nàstic. Sí. Bon blindatge, aquest. Ens el quedaríem. Home, i tant. Sens dubte. És un bon blindatge. Però és poder dels pocs que pots treure alguna cosa. Sí, és... Sí. Bueno, que tot apunta que així seria. Exacte, que els equips doncs, s'hi fixarien en ell. Especialment filials. Molta gent parla de filials. Sí, correcte. Jo he de dir que és una oferta molt temptadora sortir un filial, i a més pel tipus de futbol que té ell. I jo, si fos ell, sense cap mena de... crec que li aniria bé un any més, des del moment en el que s'ha convertit aquí en titular indiscutible, crec que li aniria bé estar un any més aquí. A Tarragona, però, eh? Sí. Però mai se sap si després l'any següent surt com surt i deixes de tenir les ofertes dels filials. La vida és molt complicada. Tot depèn de l'entrenador que tinguis l'any que ve, eh? També. Sí, sí. Disparos a l'arco, 3 de la Morevieta, han fet un gol, un nostre, és el que ens ha servit per marcar amb Quintanilla, i poca cosa més. A mi això de Quintanilla em recorda ja els últims serveis a la pàtria. Sí, és que... Servei últim, no sé si avui, perquè encara quedarà un partit contra l'Alcoyano, però començo a pensar que sonen a últims serveis a la pàtria de Quintanilla. Mm-hmm. Poca aquesta primera pàtria. Comparteixo sí. aquesta sensació, sincerament. Sí. És un jugador que recordeu que la temporada passada sí. estava entre renovar pel Nàstic o retirar-se. O retirar-se. I aquesta temporada, clar. Perquè sí. té una feina, perquè té una empresa... Correcte, correcte. Perquè... No perquè... No per rendiment, eh? No. Perquè té el cap en la seva empresa. I tant. Bueno, i aquesta temporada, d'alguna manera, s'ha volgut quedar també pel que va passar la temporada passada. Recordeu tots, amb aquest play-off de Sens fallit. I jo crec que no sé si Quintanilla tornaria a renovar pel Nàstic una altra vegada. Té l'opció de més 1, eh? Perquè m'he estat mirant els contractes. A la segona part, com això serà en aquesta sí, línia... Exacte. Ja... T'estic dient l'any que ve. És veritat. T'estic dient l'any que ve. Jo crec que... Si podem, ens el quedem. Sí, jo crec que jo me'l quedaria. Vinga. O sigui, sí. una bona venda, però... tots tenim un preu. Clar. Sí, sí. Carles? El Nàstic, econòmicament, li aniria bé una venda. El que passa és que, clar, si t'han de donar pocs diners, no sé si val la pena. Clar. El que passa que també no vols trencar la projecció d'un nano com ell. No, i tant. Clar. Bé, Marc Montalvo ens el quedem. Marc Montalvo ens el quedem, exacte. Vaig apuntar-ho. Ens I tant. Quedem. Home, aquest es queda. Absolut, sí, sí. Bé. O arriba una oferta marejant, o bueno, marejant. A veure, també... Clar, pensant en la situació econòmica del club, que si fem una fotografia... Si fem una fotografia marejant, eh? Què és per tu marejant? Si fem marejant una fotografia... és la situació del club. Què és una oferta marejant, Eric? Home... Marejant, eh? Pel Nàstic. Sí. Marejant. Hauríem de saber també quina clàusula té. Que tampoc... No, és igual, és igual. Una oferta marejant. A veure, la categoria en la que estem, doncs uns 300.000... Això no és marejant, això és... 300.000 sí, seria marejant, és molt, eh? És molt, això, eh? Home, és val. Molt. Per això seria marejant. Això val, la fitxa del Manu. 300.000, clar, seria marejant. A la o sigui, tu si arriben 300.000 al vens. Ja, 300.000 al venc. Val. I 200.000, diu, també. 200.000... Jo no ho sé, eh? Bueno, no ho sé. Per quan?
No, no, jo és que Marc, jo el vull al meu equip. Sí, te'l quedaria sí o sí. El problema, que sí que em sabria greu, però li diria Marc, el que no vull és... trencar-te la projecció. Jo per això jo he opinat ja pensant des del seu prisma, en comptes del club. Correcte. Jo no vull trencar la projecció del Marc. I si el Marc té l'opció de projectar-se, hem de deixar que es projecti. I tant que sí. Perquè quan us digui els que acaben el 2023, o sigui, aquesta temporada, final de temporada, o sigui, d'aquí una setmana n'hi ha uns quants. Ara, però potser ja arriba un moment que anem molt ràpid. Sí, és veritat. Tens tota la raó. 2026 era Montalvo, recordeu. Ja hem decidit què farem amb ell. 2025. Per tant, tenen contracte la pròxima temporada. Pablo Fernández, Marc Álvarez, Pol Domingo. Ens quedem els tres. Ens quedem els tres. Ho tenim clar, també, tenim, no? Clar. Però no hi ha debat. Però no pressionis cadascú que... Ens quedem els tres. Estàs pressionant. Estic preguntant. No. Perdona. Quedes els tres? Jo sí. Ja està. S'ha acabat el debat. Sí. Adri? Sí. Eri? Me'l quedo els tres. Doncs no hi ha debat. De moment, la pròxima temporada tenim Montalvo, Pablo Fernández, Marc Álvarez, Pol Domingo. Ja en tenim quatre. Bueno, Montalvo i l'asterisc, que hem posat un asterisc, recordeu. Que si arriba l'oferta marejant. La marejant. La cosa es comença a complicar si us parlo de qui acaba contracte el 2024. Per tant, tenen contracte per la pròxima temporada. Qui acaba contracte la pròxima temporada? Per tant, la pròxima temporada encara està al Nasti. Té tot el dret del món a quedar-se al Nasti. 2024. Aaron Rey. Jo, fora. Tacho, o sigui, tu... Jo. Tu, fora. Va. Una fitxa alta. Adrià? No ha donat perspectives. Vull dir... Adrià té dubtes, Té seriosos dubtes. A l'Adrià jo... és perdonar la contrària a mi. No. Jo entenc que en el cas d'Aaron per mi va una mica més enllà de la seva situació futbolística i de rendiment. Sí. Que com la resta de plantilla ha sigut molt irregular, però crec que aquest final de temporada i alguna situació que ha viscut li costaran no poder seguir a Tarragona. Sí. Hombre, gràcies. Home. Tampoc sé ni si ell vol a dia d'avui. Aquest és el però, que tinc jo també. Però jo crec que segueixen un jugador amb cartell, per tant crec que no hi haurà gaires problemes perquè s'acordi la rescisió i surti. Home, podríem sucar si algú el vol. Jo crec que no. Perfecte. O sigui, no hi haurà oferta marejant, Eric. No, perquè és que estem en una categoria on veure traspassos és realment complicat. Veig que estàs assentint, Eric, el que diu l'Adrià. Jo és que si fos Aaron Rey, me'l quedava, però no l'Aaron Rey del Nàstic. Clar, jo si fos Aaron Rey, jugador, Aaron Rey que el que vam veure, jo me'l quedava. Ja. Però l'Aaron Rey que hem vist, jo l'Adrià. No, el del Sabadell jo me'l quedava, el del Nàstic no. Aquest és el tema. També acaba contracte la pròxima temporada... Per tant, encara tindria contracte la pròxima temporada, acaba el 2024, Andy Escudero. Doncs mira. Jo aquest tindria la dubte. Poder me'l quedaria. Caram, apunto. Molt bé. A veure, és un bon jugador, o una bona segona línia, crec jo. Té contracte, per tant... Jo poder me'l quedaria. Adrià. Pretemporada i segons confiança d'entrenador, sessió o segueix? Boníssim. Boníssim. Eric, mullat. Jo si rebo una oferta, el venc. Però, Eric, a veure... Jo, si hi ha una oferta per Andy Escudero, dius. Per Andy Escudero, sí. Si hi ha alguna oferta. Si hi ha alguna oferta per Andy Escudero, jo el venc. Home, que ens perdoni la fitxa de l'any que ve i és una bona oferta, I tant. Exacte. Bueno. Sí. Molt bé. Absolutament. Que ens perdoni la fitxa, Val. Marc Fernández també té contracte. Aquest ens agrada, no? Jo me'l quedaria. Ara. Molt bé. Te'l quedes. M'agrada. Bueno, si té una bona oferta... No, o sigui, home, no, a veure si... A veure, deixa'm dir això, que ofertes no n'hi haurà per cap. Jo me'l quedava. L'única oferta viable és Montalvo, la resta no n'hi haurà per ningú. Correcte. Si Andy, ja ens perdonarà la fitxa. Bueno, sembla poca que marxin sense... I guerres... Però això no és una oferta. Clar. Això és un desig mutu. No, però que marxi sense que tu li paguis l'any... El fotut és que marxaran i tu li pagaràs l'any. Això és el més fotut. Perquè, jo crec que n'hi ha molts que no. Sí, bueno. Bueno. Gorostidi també té contracte l'any vinent. Crec que el silenci ja ho diu tot. El silenci us delata. Com a jugador, és un bon jugador, crec que no ha quallat i crec que el tenim que fora. La qualitat a lo que cobra, crec que es tindria que traspassar amb un gran traspàs. Un altre? No, si ens forrarem en guany. Sí. No, estic dient, com a jugador, és un bon jugador, crec que no ha quallat i crec que amb la fitxa que té tindríem que intentar treure-se'l. Molt bé. Jo. Clar, és que aquí estem posant tot
hi ha un gran però per mi, que és qui serà l'entrenador i a què voldrem jugar. Sí, estic d'acord, estic molt d'acord. No, i tant, i tant. Ara això estem jugant aquí al PC, futbol, però, exacte, hauríem, pogut, ficció, hauríem pogut començar pel revés. Sí, sí, ja, però això no ho podem fer ficció perquè... Clar. Però no, però de moment, què faríem nosaltres? Però a partir d'aquí, jo és un jugador que m'ha decebut molt. Sí, i ja està. Sí. Crec que és d'un nivell molt alt per aquesta categoria, ho dic sincerament, tot i que soni ara mateix a conya mala. Per acabar, jo me'l quedaria, però tenint en compte la situació econòmica que està al club i que deu ser una fitxa alta, si les dues parts acorden i estan d'acord amb que el millor és separar camins, crec que no hi ha problema. O sigui, de moment ens hem carregat. Un que marxarà perquè és possible que el veguem. Dos, tres, tres, quatre ens hem carregat de moment ja. Sí, exacte. Vale. Sí, sí. També té contracte Parra, Dani Parra, el porter. Jo aquell me'l quedava. Me'l quedo. Vinga, cap problema? Ens el quedem? No hi ha debat? Bueno, jo, perdona, perdona. No hi ha debat. No hi ha debat. A l'ala de punt. No hi ha debat. En l'ala oeste de la Casa Blanca també se'l queda. T'obriré jo el debat, si vols, i sé que amb això molta gent no està d'acord, perquè molts el ficarien com a porter titular, i jo no. Bueno. Clar, exacte. Parlem-n'hi. És la meva opinió. El debat estaria aquí. Molt interessant. Parlem-n'hi. Té per el que portes? Ens el quedem. Jo, aquest sí, sí, és l'únic que estem decidint. Sí. No estem decidint l'11 inicial. Sí, jugarà, exacte, clar. Val. Sí, sí. I ens queda un altre jugador que té contracte també, que es diu Lupo. 2024 té contracte Lupo. És que pobre. És que si no hagués tingut la mala sort que ha tingut... L'home que més s'ha lesionat, sí, jo sí. Recordo jugant amb la samarreta al Nàstic. Sí, sí. No recordo ningú que hagi tingut més lesions que ell, de tot tipus. De molt tot mala tipus. Sort, molt mala sort, jo, per lluita, per tim... Bueno, si té fitxa, me'l quedo, va. Jo sí, sí, té també. Fitxa, té fitxa. Me'l quedo. Jo me'l quedo, venga, també. Vinga, te'l quedes. 2-1. Perquè l'Adri, com no vota, en moment són dos. Jo és que tinc una mà de dubtes molt grans amb l'Upo. Sembles un caca dubtes. No, és veritat, és que home, és jo també el tinc. Estem parlant d'una posició on, per mi, has de tenir tots els efectius disponibles... el sí. Màxim de partits possibles. No estem parlant d'un lateral, estem parlant d'un delanter que ha de ser un recurs constant en tots els partits, sigui titular o no. Per tant, jo sentint-ho molt, fora. Ja està. Ostres! Sí, sí. Bomba. 2-1, però 2-1... I no perquè no crec que pugui aportar, que crec que ho pot fer, però la realitat és que no ha jugat ni tres partits seguits. Bueno, però és que les coses s'acaben quan comencen, si tu no dones... A lo millor li falta psicològicament de... confiança... Però si porta més de dos anys en el Nàstic. Però és que no l'hem passat, no, pràcticament no el vam tindre. La primera meitat de temporada es va lesionar, la segona el vam cedir perquè sortia de lesió. I quan va cedir, va jugar quasi gairebé tots. Va jugar tot i va fer un gran rendiment a segona ref. A segona federació. Però la realitat és que ha tornat aquí i en un any no ha jugat. Per tant, són dos anys i mig, va haver jugat res amb el Nàstic. Pues jo entenc, el fotem al paredó. No, ja no. Si tu ja has votat que te'l queda, exacte, exacte. Ara, jo, és això, eh? A mi m'agrada la disparitat d'opinions i l'ha dit tota la roda del món i és així. El que passa és que és el tema de, ostres, l'expectativa que crea l'Upo també. Bueno, però és que aquí depèn qui puguis incorporar, qui no puguis incorporar. Claro, tu dius, amb el que tinc ara, dels que tenim ara, no els que poden vindre. M'enteneu, no? Ara vindrà el xou, que són els que acaben contracte aquesta temporada. I tant. Ara vindrà el xou. De moment, és Montalvo acaba el 2026. Pablo Fernández, Marc Álvarez, Pol Domingo el 2025. I el 2024, i per tant també tenen contracte la pròxima temporada, Aaron Rey, Andy, Marc Fernández, Gorostidi, Parra i Lupo. 2023, us el dic tot del carreron perquè ja us aneu situant. Però acaben contracte. I, teòricament, no tenen temporada opcional quan es van presentar, no és allò de signa un contracte d'una temporada o dues temporades més una opcional. No, no tenen opció. Del Campo, Robert Simón, Bonilla i Nil. Acaben contracte. Llavors, aquí, si els volem, els hem de renovar directament. Nil, Bonilla, Robert i Del Campo. Home, jo comença tu, ara. No, jo dels quatre... No, jo m'encarrego tres. Tu t'encarregues tres de quatre, eh? Sí. Qui et quedes? El Vera és... Del Campo, Robert Simón, Bonilla, Nil. Igual al Nil. Et quedes igual? Nil? Igual amb Nil. El Robert Simón no em desagrada. Està lesionat, recordeu, Ja es va trencar el tendó d'Aquiles i acabava, no? És que amb la de Robert entrem en una situació molt difícil de... Sí, sí. Per això ho he dit, vull dir...
Hosti, una lesió aquesta... De fet, difícilment podrà començar la temporada, Robert. No, no. Crec, eh? Sí, l'any que ve, no? Desconec, eh? No sé els terminis. No, no, jo me vaig trencar i sé el termini que hi ha. O sigui, no començarà la temporada, en principi. No, no. Ni, i a veure si arriba a l'hivern. Adri, qui renoves? Si en renoves algun. Del Campo, Robert, Bonilla, Nil. Renova Del Campo. Molt bé. I ja està, pel que veig. És que la de Robert em sap molt greu i potser l'hauries de renovar, però torno a anar a la situació econòmica, que no sé fins a quin punt et pots permetre, que no sé quina fitxa té, potser és molt baixa, no ho sé, però renovar un futbolista que saps que no podràs comptar amb ell de forma completa fins a mitja temporada i que això en una categoria com aquesta pot voler dir que no estigui bé durant tot l'any, no sé fins a quin punt però, és... Però és una putada, i llavors la gent té amb el tema laboral, que una persona quan està malalta... Pel tema lesió. Li fot sí. Ho és. A mi, vull dir per això, eh? Ho és, però també... Hi ha la... no som una ONG. També hi ha el pensament... Correcte. I ja no ONG, sinó és l'hauries renovat si hagués estat bé? Per mi va per aquí la pregunta. Si tu l'hauries renovat, crec que l'hauries de renovar igual. Si no l'hauries renovat, crec que has de ser sincer amb ell i dir-li que no hauries comptat amb ell. Però com que tornem a dir no sabem qui estarà al capdavant del projecte, correcte, pues, no hi ha ningú que li pugui dir. Molt bé. Bonilla i Nil, no els renoves. No. Eric? Del Campo i Robert. Del Campo i Robert, també. Renovem. Bé, doncs vinga. Sí. I llavors, crec... ja... Sí. Perdó. No, jo crec que si és el Robert de la primera temporada, és que Robert en el seu millor nivell, jo crec que és un jugador molt aprofitable pel Nàstic i sobretot d'aquests extrems que fan falta al Nàstic, del perfil que dèiem de l'Onrey. Comptant que tinguem un entrenador que clar, surt bé de la lesió. Que els extrems no en vol o no saps. Comptant amb l'entrenador, comptant també que surt bé de la lesió. Sí, són molts factors, però jo confiaria en Robert per la bona primera temporada que també va realitzar amb el Nàstic. Jo me'n quedaria per això. Finalment us dic, tots aquells jugadors que tenen l'opció de renovació però que no sabem què vol dir. Si per partit, si per rendiment, si per... No, no sé, allò que quan diuen ha renovat el contracte per una temporada més una opcional o més dues opcionals. El que va fer el Joan Oriol, no? Si jugava clar, teòricament el Joan va compte dir... l'acció de la Morevieta, atrapa mano, no passa res. El Joan va dir que està renovat pels partits jugats. Sí. Perquè és un dels casos de més un, d'opció més un, sí. Joan Oriol. Altres opcions de opcional, més una temporada. Guillermo, Quintanilla, Trillas, Josema i Manu. Són els que tenen el més un opcional. Escolta. El Tom Miral ja somriu. No, no, jo sols me quedaria. Jo dubto el Trillas. Crec que Quintanilla, ja que volia marxar, no es pot tindre la gent a la força, crec que té que marxar. I Juanmi i el Nano... Josema, Manu, tu, llistos, eh? Juanmi i el Nano. Guillermo? Tinc la dubte. Dubte. Guillermo dubta. Per tu, Juanmi i el Nano, fora. Sí, que sí. Són Josema i Manu, ho dic per la traducció simultània. Bueno, home, vull dir, a veure. No, no, que sí, que sí, no passa res. Llavors, tenen també més dos, ho dic perquè també els hem de posar, Tirlea i Pochettino. També, espera, anem a acabar amb els més un. Amb el mateix paquet. Jo aquí tinc una opinió molt clara, que és que n'hi ha alguns que no per rendiment ni pel que penso d'ells futbolísticament, que crec que han demostrat que tenen nivell, però sí que per un tema d'egos dins el vestuari i de manera de comportar-se, de vicis, de viure una temporada com aquesta tan desesperant i de que, evidentment, els sous són molt alts, això si vols reformar la plantilla... El que estàs dient sona rajada, sí, sí. Eh? Sona rajada, jo he sigut més suau. Que és que per mi Manu ha de sortir i considero i segueixo considerant que és un dels millors porters de la categoria. No, no, això no estic d'acord amb tu, però bueno. Espera, que acabi l'Adrià. Quintanilla ha de sortir. Ostres. Sí, I considero que va ser un dels millors centrals de la temporada passada en tota la categoria. Sí, sí, però s'ha quedat contra la seva voluntat. Anton, bueno, jo això no ho crec. Bueno, jo t'estic dient que sí. Va dubtar molt i va decidir que sí. I sou més jo gran no sé que tu si és la voluntat. I tens que escoltar-me a mi. Trilles el renovo. Ep, atenció aquí. Sí, sí. Sabent que té una fitxa alta, però jo espero encara un any impressionant sencer de Trilles, l'espero. Crec que el pot donar encara a diferència dels altres. Josema, per les dues, pel bé de les dues parts, fora. Ostres, sí. Qui em queda? Guillermo. Guillermo, tinc el gran dubte del tema econòmic. Si no és per tema econòmic, me'l quedava. Vale. Economia. Pensem igual, eh? Sí, sí, estem molt d'acord amb moltes coses. Sí, sí, sí. Sí, sí. Això vol dir que som els de la Conca, els aires de Ponent. De Jalisco. Sí. Sí. Eric. Repeteix-me els noms. Un per un. Quintanilla. Quintanilla,
No el renovaria. Trillas. Trillas, me'l quedava. Josema. Josema no me'l quedava. Manu. Manu... no me'l quedava. Joan Oriol no el poso perquè ell ha dit que ha renovat. Clar, ja per renovat. Tant, exacte, ja no el poso, exactament. Llavors es queden els més dos, que són Tirlé i Pochettino. No em quedo cap dels dos. Ostres. Així, clar. Jo amb Tirlea tinc un dubte que si segueix sent sub-23 o no. Ostres. També és bona aquesta. L'altre tema que tenia. Perquè, per exemple, Pochettino també és sub-23, no? Pochettino fora. Però també és sub-23. Ho sento molt, no, no. És que... Claríssim. Bé, i ho sento molt pel xaval, que no té cap culpa de res, però... és la realitat. Jo crec que no serà sub-23, però no ho puc confirmar. Si no és sub-23 fora, si és sub-23, me'l quedo. Vale, perfecte. Escolta, Pol Domingo, no ho has dit o no? Sí, té contracte fins al 25. Ah, 2025. Vale, vale, com que fa tant rato no hem de patir, parlat ja... No hem de patir, no hem de patir, no hem de patir. Per ell no hem de patir. Exacte. Molt bé, doncs ja està, ja he fet el repàs. Doncs sí, doncs ara ens diràs al final, Carles, perquè ja que dona una confecció plantilla de baixes... No, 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 perquè cadascú ha dit la seva part. I ara ja està, només cal anar a fitxar 15. Exacte. Efectivament, perquè n'heu carregat uns quants. Sí, sí, a fitxar 15, sí, sí. Estem acostumats a passar. Sí, sí. Bueno, de la Pobla, quan ens hi passem, 5? Molts em semblen. Sí, molts em semblen. Moltíssim, moltíssims. Sí, sí. Pues jo crec que tenim que anar per aquest camí. Preguntat per l'equip tècnic, no? No, no, perquè era només la plantilla avui. L'equip tècnic és la pròxima temporada, la pròxima jornada. Exacte, això ens hem de deixar alguna cosa per debatre la setmana vinent. I tant. Doncs serà Boni i Jaquif.